no tan sols és dilatada, sinó que és una trajectòria de gran qualitat. Una mica hi ha una sèrie d'elements que aniré descrivint, que m'he servit una mica de tot el tema de la Wikipedia, que avui en dia facilita molt les coses. Bueno, ell és doctor per la Universitat de Barcelona, càtedra també catedràtic per la Universitat de Barcelona i l'Autònoma, i si mal no recordo també la d'Alacant, no? I Múrcia. I Múrcia, per tant, l'activitat acadèmica és molt dilatada. També és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, de la Real Acadèmia de Bones Lletres, de l'Acadèmia Europea, i també membre del Deutsche Archaeologische Institut, de l'Associació Internacional d'Epigrafia Greca i Llatina, doctor honoris causa per la Universitat de Budapest, no? I si mal no recordo també havies estat responsable de relacions externes de la Universitat de Barcelona. Per tant, la trajectòria és impressionant també, per dir-ho. És la seva especialitat és la recerca en epigrafia i ha estat un dels directors del Corpus Inscriptorum Latinarum corresponent a la Hispània i de la Història Augusta Colloquia. També ha dirigit la revista Faventia, actualment està dirigint la revista Silosi Epigràfica Perquinonensis. És coautor de les inscripcions romanes de la Catalunya, coordinador de Roma Catalunya i editor d'un volum del Corpus Inscriptorum Latinarum. Per tant, jo diria que és una trajectòria àmplia i tot això també ho corona una mica, que durant un període força extens també va ser director general de Patrimoni, que va ser quan jo vaig tenir el plaer de conèixer, no? I després en aquesta casa també hi ha tingut força relació, i jo recordo una que va ser també l'impulsor en aquella època de l'exposició Scriptamanen. Per tant, que segurament va ser una de les exposicions que va fer un recull d'epigrafia més important també que s'ha fet en una exposició. I jo, si em permeteu afegir un tema personal, que gràcies a en Marc Maier, jo estava director del Museu Etnològic del Montseny d'Arbúcies, i va ser ell el que va confiar en mi i em va portar a la direcció del Museu d'Art de Girona. Per tant, i tinc una estima especial, no?, en aquest sentit. Per tant, jo no voldria allargar més aquesta presentació perquè crec que tots esteu aquí més per escoltar-la amb ell. Per tant, Marc, quan vulguis començar. Perfecte. Primer, si em veuen plorar, no és d'emoció, sinó pel pol·len. Vull dir que, malgrat que puixi cada falc, m'arribi molt a l'ànima, de tota manera, l'emoció ve donada per això. Gràcies per aquesta presentació i comencem a parlar de l'arquitectura Puig i Cadafalch. Puig, que aquesta és la tercera conferència que es fa sobre això. Qui ha assistit a les dues anteriors, doncs ja deu saber pràcticament més Puig i Cadafalch que jo mateix. Però fem una petita repassada del que representa aquest personatge, perquè encara que jo vulgui parlar fonamentalment de la visió de l'arquitectura, però de l'arquitectura romana de Puig i Cadafalch, no hem d'oblidar que es tracta d'un personatge polifacètic i que reuneix en ell tres elements que a mi em semblen molt importants a destacar. D'una banda, una formació i una competència científica extraordinària. D'una altra banda, una implicació a la vida política, és a dir, a la vida civil, a la societat civil, que no entorpeix de cap de les maneres, sinó que ajuda a portar endavant molts projectes. I una tercera, vessant, que ja no és d'intentar influir la vida civil a través d'una acció política, que és ésser un arquitecte extraordinari. Aquests són els tres elements que hi ha en Puig i Cadafalch si un se'l mira del carrer. Jo no me'l miro del carrer, vull dir, jo me'l miro
amb el llibre que tinc a les mans, que és la segona edició de l'arquitectura romana de Catalunya. La primera edició surt amb la Catalunya romànica, per tant hi ha una cosa que és ben clara: en el moment en què Puig i Cadafalch es planteja estudiar l'arquitectura romana de Catalunya, ho fa simplement perquè necessita un precedent per l'art romànic, que és el que veritablement li interessa en aquell moment, i sobretot el que creu Puig i Cadafalch, que correspon a un disseny del que pot ser la formació de Catalunya com a nació. Evidentment, l'art romà és un art universal, ell ho anirà repetint contínuament. L'art romànic té unes realitzacions molt més locals, i l'abundosíssima realització que es produeix a Catalunya interessa en aquell moment molt especialment per formar el que es pot dir una construcció d'un esperit nacional en aquell moment. Bé, dit això, sabem que Puig i Cadafalch va néixer en aquesta casa que avui recorda aquí. Va néixer a Mataró, va néixer un 17 d'abril de 1867 i va morir gairebé centenari el 23 de desembre de 1956. Bé, aquest personatge que ens recorda la placa, fixeu-vos que diu arquitecte, historiador i arqueòleg, i després a continuació diu president de la Mancomunitat de Catalunya entre 1917 i 1923. Bé, aquest Puig i Cadafalch que tenim aquí, amb una barba bastant més negra que la meva, doncs se'ns presenta com un personatge que als 24 anys és arquitecte municipal a Mataró, que passarà després a la universitat sense cap problema, mitjançant els concursos que es feien en aquell moment, però naturalment té una de les places més complicades, que és la d'hidràulica i de resistència de materials, que són precisament les places que més càlcul requereixen dins una facultat d'arquitectura. I naturalment, ja en aquell moment, està implicat a la vida civil catalana i a la vida cultural s'ha inclinat per un camí que és el de la Junta de Museus de Barcelona, una institució gloriosa que encara té funcions legals, però que en aquell moment té una capacitat extraordinària de moure's. En el fons, si ho mirem en el context de la península Ibèrica, la Junta de Museus de Barcelona és una activíssima Societat d'Amigos del País que es van fent a totes les capitals, però aquí té una capacitat extraordinària. Per què? Perquè té una visió molt més universalista. Puig i Cadafalch és deixeble de Lluís Domènech i Muntaner. Això és una cosa que és molt important. Lluís Domènech i Muntaner, marca, si recordeu, és el gran historiador de Poblet. En realitat, si voleu estudiar Poblet, encara és indispensable la monografia de Lluís Domènech i Muntaner. Bé, Lluís Domènech i Muntaner entra dintre d'aquest historicisme que marca la seva arquitectura, recordeu el Palau de la Música, però sobretot marca un esperit, una manera d'entendre el món. I és una manera d'entendre el món que intenta agafar-se a unes arrels. Aquestes arrels són arrels històriques. En el fons, darrere de tot això, hi ha un personatge extraordinari, francès. Penseu que en aquell moment la intel·lectualitat catalana mira més enllà dels Pirineus, també ho fan els altres perquè és el gran moment d'eclosió de França, i Viollet-le-Duc, és a dir, el gran arquitecte arqueòleg francès, marca l'esperit de tota aquesta gent. Naturalment,
l'obra de Puig i Cadafalch, malgrat que els estudiosos d'arquitectura assenyalen diverses etapes, totes elles molt importants, però tindrà sempre els peus posats a sobre l'ensenyament de Lluís Domènech i Muntaner i respondrà sempre a un concepte historicista d'aquesta mena. El 1917, Puig i Cadafalch, arquitecte ja famós, professor de prestigi, membre de la Junta de Museus, que ja en aquell moment ha comprat, tenia una exposició sota on hi ha peces que us esmenta que Puig i Cadafalch fa comprar, perquè la Junta de Museus té un pes dintre la ciutat de Barcelona important i aconsegueix que les autoritats comprin materials que s'aniran acumulant. Naturalment, on es van acumulant? Pues Barcelona en aquell moment té un problema terrible i ell ens l'explicarà i no us vull adelantar la cosa. Però clar, és la capella de Sant Àgata, amb tota aquella acumulació de materials que sembla molt el Lamurguier, si aneu encara ara a Narbona, i aneu a veure el Museu Lamurguier, us podeu imaginar la capella de Sant Àgata en el moment de Puig i Cadafalch, és a dir, una acumulació d'elements però que s'estan comprant i seleccionant i obtenint amb una finalitat molt més important. Aquí està la clarividència que d'alguna manera se li pot atribuir a la Junta de Museus, moltes vegades molt criticada pels historiadors. Bé, el que teniu al fons és la Casa de les Punxes, monument nacional i un altre dels elements interessants de Puig i Cadafalch, que s'enfadaria moltíssim si ho veiés. Us asseguro que la Casa de les Punxes, que me la conec força bé, totes les punxes estan ocupades amb unes passeres i unes distribucions que, en fi, els monuments nacionals també tenen les seves vicissituds econòmiques i socials. I, per tant, aquesta és una de les que ha patit molt. Bé, Puig i Cadafalch serà president de la Mancomunitat de Catalunya, succeirà ni més ni menys que Prat de la Riba, ell parlarà sempre de Prat de la Riba amb una gran admiració, Prat de la Riba és un visionari, diríem, amb una capacitat d'imaginar una construcció del que ell considera la cultura d'un país importantíssima. Puig i Cadafalch, doncs, serà un digne successor del seu antecessor de Prat de la Riba i continuarà fins a 1923, on no hi ha noves eleccions, sinó que don Miguel Primo de Rivera decideix donar un cop d'estat, establir una dictadura acceptada, aquí teniu a Prat de la Riba, acceptava per sa majestat el rei Alfons XIII, i que aquí el teniu al costat del nostre amic Puig i Cadafalch, i la conseqüència serà molt marcada. Per què? Perquè pren la successió de Puig i Cadafalch, no un personatge electe, sinó Alfons Sala, Sala i Badrines, que desmuntarà la Mancomunitat de Catalunya, que el 15 de març de 1925, és a dir, la destitució es produeix a 1923, pràcticament en un any i mig, Alfons Sala aconsegueix desmuntar, seguint les consignes que li donava en aquell moment el dictador, la Mancomunitat de Catalunya. El senyor Sala, no sé per què, serà nomenat dos anys després o tres, nomenat comte de Gara. Ell era de Terrassa. Per tant, és una vicissitud política complicada. Això no treu res a que la societat civil catalana, el Puig i Cadafalch continua siguent un dels personatges
notables i un dels arquitectes amb més cotització. Naturalment, tots el coneixem fonamentalment, i això és típic, pel qui ha posat poma entre cometes, Mansana, perquè a Barcelona tenim Mansanes, però, en fi, la traducció de Mansana és poma, però no és una poma, sinó que és una Mansana, i en aquest cas doncs, tenim aquestes cases on hi ha l'edifici de Domènech i Montaner, que naturalment és la casa Maller, la central, la feta pel fabricant de xocolates, la filla Teresa Maller, feta aquella col·lecció de vidres, que només té un parió, i a la part antiga, la d'aquí, que si l'aneu a veure és molt millor, però realment amb un interès cultural interessant. Si us fixeu, estem davant d'una estructura medievalitzant, fins i tot diria que germanitzant. Al costat tenim ni més ni menys que la casa Batlló de Gaudí, tenim la casa d'Enric Sagnier, la casa Bonet de Marcel·lià Cuquillas i el que és important a l'altre extrem, doncs la casa de Domènech i Montaner, que és el mestre ni més ni menys que Puig i Cadafalch. Per tant, tenim un compendi del que pot ser el sentiment arquitectònic de Catalunya en un període relativament dilatat, però molt concret. Naturalment, moltes ciutats voldrien tenir el que tenim nosaltres. Evidentment, moltes ciutats potser no haurien deixat recréixer la casa que tenim al costat, no? Això és una cosa que jo em pregunto sempre, no? Perquè no fa tants anys. Si us fixeu, la casa a l'extrem té els seus seriosos problemes. Però, en fi, torno a dir, tot té les seves tradicions i els seus interessos, i en aquest cas pues, la casa del costat, aquesta de la cantonada, també és molt interessant arquitectònicament. Bé, un dels mèrits que atribuïm a tots, i em sembla que ha estat objecte d'una conferència específica aquí, és el nostre amic Puig i Cadafalch com a iniciador de les excavacions d'Empúries. Però no és només iniciador de les excavacions d'Empúries, sinó que Puig i Cadafalch és un gran comunicador i un gran formador d'opinió social. És a dir, Puig i Cadafalch no només aconsegueix que es facin les excavacions d'Empúries, sinó que aconsegueix que se'n parli, que siguin sentides com a pròpies, que siguin sentides com un element que es va incorporant per moments a la cultura. Tots coneixem el tema famosíssim de la deixa del geni grec. Evidentment, això està darrere de tot aquest pensament. Però el que és important, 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 és que aconsegueix fer de les excavacions d'Empúries i en el seu temps un fenomen mediàtic. Un especialista en informàtica i en comunicació audiovisual diria que seria un tema viral. Bé, doncs és un tema viral en aquell moment i això és la cosa que és força important en el moment que ens ho plantegem. Per fer aquesta feina troba l'home ideal, un autodidacta, Emili Gandia i Ortega. Aquest museu fa pocs anys ha fet una exposició i ha publicat un llibre excel·lent sobre aquest personatge. Bé, Emili Gandia és un autodidacta, però us puc assegurar que el xoc més important que podia tenir un estudiant de la Universitat de Barcelona que anava a Empúries i tenia en aquell moment 19 anys és veure els diaris de Gandia. Els diaris de Gandia són no només d'una minuciositat extraordinària, sinó d'una capacitat de registre fora del comú i, sobretot, crea una metodologia que, curiosament, encara que sorgeix independentment de les corrents europees que en aquell moment les estan fent i a les quals Gandia poc accés podia tenir,
són pràcticament equivalents. És a dir, les excavacions d'Empúries amb Gandia doncs, han tingut un moment importantíssim que haig de dir que en certs períodes molt més propers del segle passat i ja moderns no tenien un registre de la qualitat i minuciositat de Gandia. Permet estudiar Empúries. Naturalment, fixeu-vos que aquí ja teniu el que podia passar, no? La Junta de Museus, Puig i Cadafalch, Josep Pijoan, el de la Summa Artis, pel que els agraden els llibres, personatge d'un mal caràcter, em sembla, enciclopèdic, però d'una gran capacitat de treball. Penseu que, entre altres coses, Pijoan és el primer director de l'Escola d'Arqueologia i d'Història de Roma, que es va instal·lar al claustre del convent de Montserrat, al costat de l'església de Montserrat, a la via del Montserrat o de Roma, i que a continuació doncs, les vicissituds de la Guerra Civil doncs, van fer transformar en una altra cosa i avui en dia doncs, continua existint, no allà sinó en una nova seu, però és part del Consejo Superior d'Investigaciones Científiques, no? Que és el successor, diem-ne, maquillat del que havia sigut la Junta Superior d'Estudis que amb l'Institut d'Estudis Catalans havien muntat en comú l'Escola de Roma per formar arqueòlegs a l'estranger en contacte directe amb les fonts de l'arqueologia i que pues, la Guerra Civil doncs, va acabar anorreant i doncs, el pobre Pijoan també va estar exilat. Bé, això és el cucut de 1909, és el que us deia quan un aconsegueix que la principal revista satírica rigui de tu perquè estàs preconitzant inscripcions, excavacions, has triomfat. Queda clar? En el moment que parlen de tu en una revista popular i s'espera que el públic general que la miri sàpiguen el que és l'excavació i sàpiguen que aquesta llauna de sardines que surt, doncs, fa riure, però és una cosa interessantíssima. Què vol dir? Que Puig i Cadafalch ha triomfat, ha aconseguit que tot sigui conegut. Bé, el nostre amic Puig i Cadafalch sofrirà moltíssim i les columnes, que les tenim aquí al costat si les volem anar a veure, són un model clar. En 1907, Puig i Cadafalch, on està ara la font, va construir quatre columnes importantíssimes d'ordre jònic. La Jònia és l'origen d'Empúries, voleu o no, té un ressò, si voleu, de relectura, per això tria l'ordre jònic, hauria pogut fer les corínties o dòriques, no, va decidir fer les jòniques, una opció interessant, quatre columnes, les quatre barres de la senyera, i naturalment, en aquell moment, segurament, comença a coure una cosa que és molt important, que és l'idea de l'Exposició Universal de Barcelona, que es desenvoluparà després, sense, diem-ne, la col·laboració de Puig i Cadafalch. Aquestes columnes, quan comença la dictadura, estan situades al Montjuïc, i el dictador considera que no són adients al element portant que era una idea d'Espanya i considerava que això era una mostra de nacionalisme perniciós. Com a conseqüència d'això, el dictador farà derribar aquestes columnes i que no les veuran ja a l'exposició i que es tornaran a reconstruir a l'any 2010 per una pressió popular important.
no es poden reconstruir el lloc on estaven perquè hi ha la font i no traurem la font, que és una meravella d'enginyeria, precisament hidràulica, de on estava per posar les columnes, que en aquest moment les teniu situades aquí, que tenen una història important. Tan important és la seva construcció com simbòlica és la seva destrucció i com simbòlic podeu considerar la seva reconstrucció. Bé, dit això, parlem d'aquesta exposició. L'exposició que Puig i Cadafalch havia volgut, tinguem en compte que és fins a l'any 23 president de la Mancomunitat. Si un considera que Déu ha de fer una exposició universal a l'any 1929, fil a l'agulla se n'ha de posar abans. Evidentment, n'havia posat perquè en sabem una cosa que és molt important. El Palau Nacional que veieu no és obra de Puig i Cadafalch, és obra de Zendoya i de Catà, però el que és important és que Puig i Cadafalch havia presentat un projecte que naturalment va ser refusat. Això us dona una idea. Mentre la societat civil catalana continua comptant amb Puig i Cadafalch com un dels arquitectes fonamentals, ens trobem que l'ambient oficial el considera perniciós o perillós. L'altra cosa que és important és que es construeix una cosa que ell havia volgut, el que avui coneixem amb el nom que va voler el dictador, Primo de Rivera, que és el pueblo español. Naturalment, el pueblo español era una idea que Puig i Cadafalch volia i tenia precisament aquest contingut, però no havia pensat mai denominar-lo el pueblo español. Era senzillament donar consciència a l'exposició universal de Barcelona del que era la cultura arquitectònica. Fixeu-vos que és arquitecte fins al moll de l'os de tot el que és el conjunt de la península ibèrica. Bé, dit això, comencem a parlar del nostre tema. Naturalment, després de la dictadura, sabeu que el dictador va durar fins al final mateix de l'exposició. L'exposició s'acaba al mateix moment que s'acaba la dictadura. Segurament hi ha una cosa que és molt clara, no es vol donar un canvi polític en un moment on la cultura mundial està focalitzada sobre Barcelona. Però és evident que el dictador, a gener de 1930, doncs, acaba la seva trajectòria política i, naturalment, Puig i Cadafalch en aquell moment té una certa refifada en l'ambient polític. Tot això es tradueix, doncs, amb la laurea honoris causa a la Universitat Autònoma de Barcelona. Evidentment, veureu que és el paranimf de la meva universitat, però que en aquell moment es diu Universitat Autònoma, títol que ha heredat, doncs, una universitat que està ara al costat de Barcelona, de la qual també hi ha estat professor, i el doctor Alberic, que veig allà, també ho va estar. Per tant, aquella universitat, doncs, manté un nom històric important, però el que hem de veure és com Puig i Cadafalch en aquell moment és honorat per aquesta universitat autònoma i el rector d'aquesta universitat autònoma és ni més ni menys, es veia la fotografia, que Pere Bojimpera, que alguna cosa té a veure amb aquesta casa. És a dir, que és l'artífex d'aquesta casa i, entre altres coses, la biblioteca d'aquesta casa, que és magnífica, és una idea de Bojimpera, que va pensar en aquest museu amb una idea molt britànica. Fixeu-vos que fins aquell moment la gent s'havia mirat molt França i Puig i Cadafalch mira França. Bojimpera, per fer això, mira Anglaterra i pensa que pot fer aquí un Ashmolean Museum com a Oxford. Té una visió d'un museu arqueològic de professor d'universitat. Bojimpera, d'altra banda, ha estat format a Berlín, Alemanya, ha estat alumne d'Ulrich von Wilamowitz, vol dir que és un hel·lenista, d'altra banda, per tant, té una formació molt diversa de la de Puig i Cadafalch, però presenta la mateixa característica de Puig i Cadafalch, el estar
present a la vida civil. És ministre de Justícia de la Generalitat de Catalunya. I s'exilà, i com a exilat doncs, viví durant molts anys a Mèxic com a professor de la Universitat Central d'aquell país, que a més va tenir el bon gust de no jubilar-lo. Bé, aquí teniu una d'aquestes coses. Fixeu-vos que ja tenim l'Escolapi d'Empúries. Ja us haureu vist la fotografia de l'Escolapi quan us van parlar les excavacions d'Empúries i Puig i Cadafalch, com sortia a les mans i com en Gandí estava a primera fila emocionat. Bé, aquí tenim ja aquest element que és molt important i naturalment la casa la podeu reconèixer en una versió més antiga. Puig i Cadafalch, malgrat tot, continua estudiant. És un home que estudia. El llibre que tinc a les mans i que començaré a comentar ara, perquè és el tema real de la meva xerrada d'aquesta tarda o d'aquest capvespre, doncs té, ara sé que l'he feta, les ulleres, no, estan a la meva gabardina, perdoneu-me, però és que jo... canviar-se les ulleres perquè diuen que les progressives van malament. Almenys perquè els que tenim algun petit problema, com el que dec tenir jo, que deu ser molt petit perquè no sé quin tinc. Bé, Puig i Cadafalch fa la segona edició d'aquest llibre, que és la cosa interessant, explicant el seu sistema. Agafa l'edició anterior i diu que tenia tots els marges ocupats amb la seva lletra menuda, amb afegitons i comentaris. La segona edició és la introducció d'aquests comentaris al text. Això és una miqueta, fixeu-vos, novel·lesc, m'explico. Qui feia això era Balzac. Balzac donava a l'editor un gruix de pàgines, doncs no sé, així. L'editor li tornava les proves d'impremta i Balzac escrivia al marge de les proves d'impremta i el llibre acabava siguent així. Per tant, és un sistema de treball que es fa servir molt, hereu del segle XIX, i evidentment aquest llibre dotat és el que dona origen. A la pàgina 4 del seu pròleg diu una cosa que a mi em sembla molt important. Està comentant el que està passant el país, sense més, amb un record que no esmenta mai, que és el director del dictador i la seva obra constructora. I diu, l'esforç local ha suplert de vegades l'esforç de l'Estat. Allà es deuen les institucions que més directament presten la col·laboració a aquesta mena d'estudis. Així, el patriotisme dels tarragonins ha creat el primer museu d'antiguitats romanes d'Espanya, en la vella Tarragona. L'esforç local ha fet que les col·leccions empuritanes dels museus episcopal i provincial de Girona i els d'antiguitats medievals de Lleida i de Solsona i el de Vilanova i els municipals de Manresa i Mataró i sobretot el Gran Museu d'Art Cristià de Vic, honor del seu fundador, el bisbe Morgades. Barcelona, la urb segona en població, a vegades la primera, segons l'enginy de qui confecciona l'estadística, és un problema, com veieu, que dura des de fa molts anys, no té gairebé museu de l'Estat. En una església, l'antiga Capella Real hi té acumulats heterogenis objectes, molts interessantíssims, sovint de difícil estudi, degut a lloc col·locació. El Museu d'Arles de Provença és un model d'ordenació i l'església narbonesa que alberga el Museu La Morguier és un model d'instal·lació al costat del nostre Museu Nacional Espanyol de Barcelona.
Bé, com podeu veure, l'home està veritablement en una situació claríssima, dient aquí d'això no se'n cuida ningú. Bé, això és real. La societat civil, les institucions locals han anat substituint una acció de l'Estat, pues, pràcticament inexistent. I estem parlant dels anys 30, eh? No és broma. Boix i Impera serà qui aconseguirà fer un model que no serà el Museu d'Arles de Provença, com volia Puig i Cadafalch, que és un museu que intenta explicar la romanitat només local, i Boix i Impera és el que us deia. Pensa l'Schmolle en museu i pensa donar una visió el més generalitzada possible del món romà. Però és que en té les armes. La Junta de Museus ha comprat col·leccions d'antiguitats importantíssimes que venen d'arreu del món. Per això us insistia la col·lecció de vidre d'aquesta casa, on per adquisició han arribat vidres de tot arreu, pràcticament, i és aquesta idea de que un museu arqueològic, si un el considera un museu arqueològic no només de l'arqueologia local, sinó per formació d'universitaris, d'aquí l'existència de la biblioteca, doncs ha de ser bastant més universal. Aquí veieu, doncs, una diversitat de concepció entre Puig i Cadafalch i el nostre Boix i Impera. Bé, arriba el moment en què fa la història del que és l'arqueologia a Catalunya i amb un to una mica líric, penseu que aquest és un home del segle XIX, vingué llavors un esforç suprem, un home, il·lustre arqueòleg, el senyor Manuel Martorell i Penya, feu fa temps un llegat a la ciutat de Barcelona per a la creació d'un premi cada 4 anys a un treball d'arqueologia, i aquesta obra fou una de les honorades amb aquell premi, aquesta. Ha rebut el Premi Martorell. Penseu que el Premi Martorell s'ha continuat donant i pràcticament corona les obres d'arqueologia de Catalunya. Ja no és tan, diguem-ne, econòmicament important com va ser en el seu moment, però veritablement té un prestigi extraordinari. Bé, veiem doncs que el Premi Martorell, en opinió de Puig i Cadafalch, el consagra d'alguna manera dintre el món arqueològic de Catalunya. I aquí tenim un element important en el pròleg. Dues són les fonts d'estudi, els monuments i els documents literaris. Això és important. Penseu que és un arquitecte, eh? Però se n'adon compte que sense els textos no li serveixen de res els monuments. El text explica. I naturalment, què podia fer? Doncs recordar Pere III quan dona instruccions al governador del ducat d'Atenes, en què li diu que curi la pus rica joia que el món sia. És una cosa que hem après tots gairebé de petits, que és el respecte del rei Pere III pel Partenó d'Atenes, un respecte que després no va continuar massa. A l'època de Pere III, el Partenó d'Atenes era pràcticament sencer. Ja sabeu que va saltar perquè era un polvorí. Bé, què pot fer Puig i Cadafalch a continuació? Doncs explicar una miqueta el que ha estat l'arqueologia de Catalunya fins a aquell moment i l'estreta de mires que ha estat. I naturalment, qui ha de citar? Bosarte, la dissertació històrica famosa, Pi Margall, president de la Primera República, recordeu-ho, també historiador implicat a la vida civil fins a l'extrem de ser president de la Primera República Espanyola. Doncs aquest personatge també es va dedicar a l'arqueologia, i això és una cosa important, i ell ho recorda, tot dient que malgrat tot els interessos de Pi Margall no anaven per aquell camí, i és evident que no.
però esmenta a continuació un personatge que és l'autor del Diccionari Històric d'Antigüedades, que és Cián Bermúdez. Cián Bermúdez, que el nostre amic Puig i Cadafalch no tracta gaire bé, doncs marca una diferència molt important. Mirin, bé o malament, la península Ibèrica fins a Cián Bermúdez, que és 1830, estava al mateix nivell que tots els països europeus. Després de Cián Bermúdez, es para tot. Queda clar? Puig i Cadafalch se n'adon compte d'això, quan l'esmenta dient, però és que Cián Bermúdez no para res. Cián Bermúdez és una obra important, el problema és que no té continuïtat. Les diverses revolucions, les guerres carlines, tot el que vostès vulguin posar-hi, i juga. Però saben vostès que el segle XIX és una desgràcia molt important en tots els aspectes, però fonamentalment en el cultural, perquè produeix, almenys en el camp de les humanitats clàssiques i de l'arqueologia, un retard que no es podrà recuperar fins al segle XX. Naturalment, com es recupera el segle XX? Gràcies a l'obra, en part, de Puig i Cadafalch. Bé, en el moment en què Puig i Cadafalch ja ha entrat en matèria i que diu, bueno, estic al pròleg, ja estem a la pàgina 13, no us ho llegiré sencer. A la pàgina 13 ja esmenta un personatge que és molt important per ell. Esmenta l'Associació d'Arquitectes, naturalment, com avui el Col·legi d'Arquitectes, tenen un pes extraordinari a la vida de la ciutat, però sobretot esmenta Elies Rogent. Elies Rogent és ni més ni menys que el constructor de la Universitat de Barcelona. Una universitat que és una síntesi de cultures, ell mateix ho diu, intenta explicar el que és la síntesi de la cultura hebraica, àrab i cristiana de la península Ibèrica, està organitzada amb dos patis, amb un jardí al mig, un jardí amb aigües que corren de tipus àrab, en fi, tot el que vulgueu. Però fixeu-vos que és una visió historicista. Haig de dir que les pàgines millors sobre Rogent, sobre el qual les ha escrit un personatge tan curiós com l'arquitecte Chueca Goitia. El Chueca Goitia, que s'ha interessat per Elies Rogent, escriu pàgines magnífiques sobre la capacitat d'aquest home de síntesi. Però fixeu-vos que és un home del segle XIX. Estem amb el Art Nouveau, el Liberty, com li vulgueu donar, el modernisme, però estem davant d'un modernisme medievalitzant. Això pesarà sempre sobre Puig i Cadafalch. Pesa a la seva concepció de l'arqueologia, malgrat que vol ser moderna i ho és, però pesa també, sobretot, a la seva obra arquitectònica. No és ja només el seu mestre Domènec i Montaner, és també la influència d'Elies Rogent. Bé, anem endavant. Naturalment, hi ha un element que en els anys 30 permet a Puig i Cadafalch moure's amb una certa comoditat. És la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Aquesta secció històrico-arqueològica, que és la primera secció que es crea a l'Institut a l'època de Prat de la Riba, a l'època de Puig i Cadafalch, després de l'eclosió de l'arqueologia marcada per l'excavació d'Empúries, té ja joves arqueòlegs formats. Naturalment, quan dic joves arqueòlegs, i a continuació us diré que és Josep de Calassanç Serra Ràfols, que per tots nosaltres era un venerable ancià, doncs, però en aquell moment tota aquesta gent està a la seva plena força. Personatges com Ramon d'Alòs, malgrat que el seu interès era literari, participaven en aquest treball i són els que ajuden a Puig i Cadafalch
des de l'Institut d'Estudis Catalans a refer el seu llibre, a corregir les proves i a donar-li informacions complementàries de les seves elements. Bé, us llegiré només com veu Puig i Cadafalch el seu llibre en el sentit de superació d'un estat anterior. Puig i Cadafalch s'adona perfectament compte que el que està construint és important. I la prova és que esmenta Empúries després i esmenta Francesc Cambó i la Fundació Bernat Metge. Per tant, Puig i Cadafalch està perfectament conscient de que és el moment del tomb. Però abans d'explicar què és el moment del tomb, diu: l'institut fou condemnat a desaparèixer lentament. Les lletres de bronze del portal foren arrencades i quedaren els forats com les inscripcions romanes que els vàndals robaven per vendre metall. Les nostres publicacions foren suspeses i alguns dels llibres del nostre magatzem cremats o esqueixats. Hi hagué qui pensà vendre la nostra biblioteca. És la Biblioteca de Catalunya avui. Les nostres juntes foren clandestines. Les de la secció històrica arqueològica honoraren la meva casa, és a dir, es corria el risc sota la dictadura de reunir-se a casa d'un personatge tan perillós com Puig i Cadafalch. La publicació oficial en català fou prohibida i la nostra llengua execrada pel poder civil. Fou quasi llançada dels llocs sagrats, on tant de sants l'havien ennoblida, predicant la doctrina i lloant Déu. Fixeu-vos que això entra dintre el catalanisme, que Torres i Bages i tot això, i aquí no esmentarà això, però entra dintre d'aquest concepte de Puig i Cadafalch. El museu suspengué l'estudi de la ceràmica de Paterna i de Manises com a feina inútil i s'entretingué esqueixant les llegendes en català, il·lustradores dels objectes. Les excavacions d'Empúries foren aviat abandonades com a feina d'escàs interès. Els aspectes científics de l'exposició foren trobat coses superflues. Ell té al cap l'exposició de París, on sabeu que l'exposició de París, l'exposició universal, és el moment de l'eclosió de l'arqueologia moderna també i de la museografia arqueològica. Bé, aquí ens planteja això i a continuació ens explica molt clarament com aquest llibre intenta fer tot això. Quins són els seus models? Bé, per Catalunya ha corregut Albertini, el francès, que ha estudiat l'escultura del Conventus Tarraconensis, publicat el volum 4 de l'anuari de l'Institut d'Estudis Catalans, que si trobeu val la pena que el conserveu. És un estudi d'escultura que manté tot el seu valor. D'altra banda, pensa en el capità Émile Esperandieu, que és el gran francès del moment, que treballa precisament al sud de França, a la zona de Nîmes i de Narbona, i que està fent uns còrpora tan locals com universals d'una gran categoria. I ell torna a mirar cap al nord i torna a mirar cap a França. I naturalment aquí toca un element que és molt important i ens mostra la seva capacitat de relació. Se n'adona compte que l'Institut d'Estudis Catalans té un lloc a la Unió Acadèmica Internacional. Penseu que malgrat totes les circumstàncies que han seguit fins pràcticament fa molt pocs anys, l'Institut d'Estudis Catalans, en els moments més difícils de la convivència amb una altra dictadura, va aconseguir continuar estant a la Unió Acadèmica Internacional. Perquè, a més, és una de les institucions fundadores i capdavanteres. Per tant, tinguem en compte això. Això, Puig i Cadafalch ens ho diu ja al pròleg. Se n'adona perfecte compte que aquesta institució, la Unió Acadèmica Internacional,
tindrà un paper clau en els grans projectes del futur. I així és. Després de la Segona Guerra Mundial, la Unió Acadèmica Internacional va servir de pont per unir els estudiosos de diversos països que la guerra havia enfrontat. Per tant, tinguem en compte això, que és una cosa important i que marca molt bé com ho sé. Bé, passem a mirar-nos el llibre. Aquesta inscripció la teniu a baix, menys un trosset, que és aquest trosset d'aquí, a veure si... Aquest trosset d'aquí es veu, no?, el marcador. Aquest estava a Mataró i es va perdre. Les il·lustracions d'epigrafia del llibre de Puig i Cadafalch estan tretes directament del Corpus Inscriptionum Latinarum, publicat per Emil Hübner, i en aquest cas això respon al suplement del segon volum de 1889. Bé, què passa? Si aquest senyor de fer arquitectura, per què ens comença el seu llibre explicant epigrafia? I per què ens recull textos epigràfics molt importants i molts? Aquesta, per exemple. Naturalment, aquesta a Puig i Cadafalch li devia agradar. Està al Museu de Mataró i és de casa seva. Per tant, és una cosa important. Ell, d'alguna forma, se n'adona que l'única manera que tenim de sentir la veu dels romans antics és llegint les seves inscripcions. Els textos, les fonts clàssiques, ens donen informacions molt escadusseres, però en canvi les inscripcions no les ha tocades ningú, no han passat per 2.000 copistes un al costat de l'altre. L'epigrafia la llegim, en principi, quan toquem la pedra, igual que l'havia volguda que la llegim qui va encarregar la inscripció i qui la va gravar. Per tant, ell se n'adona perfecte compte d'això. Fixeu-vos si se n'adona compte que les pàgines van plenes d'epigrafia. Un en un moment donat diu, estic llegint un tractat d'epigrafia o no? Aquest senyor va muntant, composant les inscripcions que ell considera importants, la selecció és magnífica, del Corpus Inscriptionum Latinarum. Evidentment, què es veu en tot això, un tarannà arqueològic? Penseu que 1907 doncs, fa excavar el pati els tonongers de la Generalitat. Ara, quan diumenge es faci la xocolatada o el que s'acostuma a fer a la Generalitat, al pati els tarongers, molt poca gent sap que sota hi ha tota una arqueologia que ha estat estudiada per Puig i Cadafalch, aprofitant els seus càrrecs polítics per posar-los al servei de la ciència. Naturalment, això són fotos de Puig i Cadafalch del seu propi llibre. Fixeu-vos que estem davant d'una tècnica arqueològica que trobareu, si teniu ocasió de visitar Olímpia, per exemple, veureu que els grecs han tingut molt bon gust de conservar algunes d'aquestes vagonetes i les vies de quan feien les excavacions allà els alemanys. Fixeu-vos que Empúries intenta ser una gran excavació de tall europeu. Ell n'està orgullós i per això la reprodueix el seu propi manual. El seu propi llibre hi ha una quantitat ingent de referències empúries i de fotografies que un diria, bé, i què ve a fer això? Això què significa, no? El Cardo Maximus d'Empúries. Aquí no veieu cap Cardo Maximus, si ho és, evidentment, perquè ens ho diu. Però què és això? La fotografia d'un obrer i d'una vagoneta. Què vol dir Puig i Cadafalch fent d'home modern del seu temps? Anem endavant. Com a arquitecte, què li interessen? Doncs les planimetries. Fixeu-vos que aquesta planimetria de qui és? Del jovenet Duran i Sempere. És a dir, Puig i Cadafalch ja comença a aprofitar el que fan els seus joves col·laboradors. És un treball que comença a ser un treball d'equip. Fixeu-vos aquí, una de les imatges de la Borde. Us deia que Puig i Cadafalch diu que no només s'havien de mirar els monuments, sinó que s'havien de mirar els textos.
té una concepció molt moderna dels textos. Vol dir la documentació, i la documentació no només escrita, sinó que també pot ser gràfica. I fixeu-vos com aquí, davant d'aquell aldarull, encara avui, que és la part superior de Sagunt, utilitza el planell fet per Laborde, el comte de Laborde, que viatja cap al final del segle XVIII per la península Ibèrica, acompanyat de dibuixants i arqueòlegs, i que, d'alguna manera, don un ordre a aquell caos que es pot veure. Naturalment, tot això és aplicat també a Empúries. Fixeu-vos que això és un planell modern, el podria signar qualsevol arqueòleg actual, del que és Empúries. Naturalment, hi ha la mà de Gandia a darrere de tot això, però sobretot la capacitat d'ell mateix. Es preocupa per les ciutats. És una cosa clara. Els arquitectes es poden preocupar de dues coses fonamentals. La primera, les obres públiques. I això preocupa molt a Puig i Cadafalch. I la segona, les ciutats. I Puig i Cadafalch és perfectament conscient que quan un s'ocupa de les ciutats, l'element que defineix una ciutat, bé, l'element que defineix una ciutat, el fonamental, són les cloaques. Perquè si no evacues l'aigua, poca ciutat pots fer. Però, dit això, com a anècdota, hi ha 10 criteris, hi ha un alemany que es diu Frank Kolb, que ha fet els 10 criteris molt ben plantejats, però el que és important és que tinguin una muralla. La ciutat romana ha de tenir una muralla que marqui un recinte, i la muralla no pot ser allò que en diuen els historiadors honorària, és a dir, es fa una muralla no gaire sòlida per marcar els límits de la ciutat i donar-li el mur que la defineixen, oppidum. Bé, en aquest cas tenim ben clar les de Barcelona i la fotografia de Puig i Cadafalch és la que veieu, és una fotografia antiga, molt antiga, veieu pel vestit de la senyora, no? I l'estat modern actual, on també hem tingut una intervenció genial en aquesta part d'aquí, no? Que és l'Arxiu Històric de la Ciutat, que, en fi, vist que el Col·legi d'Arquitectes ja està davant i és com és, no ens hem de sorprendre de res. Bé, no és crítica, és una opinió personal només. Bé, fixem-nos en Empúries. Empúries la teniu com la tenim plantejada en aquest moment. Una cosa vull dir respecte al que he dit. Jo respecto absolutament tots els criteris de l'arquitectura moderna i sóc perfectament conscient de que les ciutats són acumulació i sedimentació d'història. En alguns moments les intervencions poden resultar una mica xocants. Després se senten històricament. Vull dir que passen a formar part de la història, que és el que passarà amb tot això. Per tant, no hi ha crítica, sinó una opinió. Bé, fixeu-vos en Empúries en el moment, les vies de la vagoneta i en el moment actual. La consolidació moderna, la que havia fet ell i pràcticament l'estat no molt diferent. Naturalment, quan s'està ocupant d'Empúries, ens mostra les muralles, però després ja ens ha de parlar de muralles en general. Ens ha parlat de Barcelona, ens parlarà de Tarragona, ens parla d'Empúries, però agafa les inscripcions que parlen de muralles. Per què? Perquè les troba l'element parlant importantíssim. Tenim la resta arqueològica, però tenim la referència en elles mateixes del seu propi moment. I naturalment això ho fa sense cap problema. Bé, Empúries se n'adon compte dels problemes que planteja l'excavació. Vostès saben que si hi ha un exemple de sobreexcavació és el cas d'Empúries.
O sigui, quan vostès veuen Empúries, un pensa que no sé si buscaven els aborígens australians o alguna cosa així perquè anaven baixant i, clar, de vegades els fonaments queden sense base perquè van baixant. Bé, doncs és perfectament conscient d'això i aquí veuen vostès com és capaç, i també ho era Gandia, que malgrat sobreexcavar en algunes ocasions tenia molt clar el que s'havia de fer després, i com sobredibuixen de les estructures que es veuen les definicions de recintes i de monuments que són identificables. Pensin que Empúries, les restauracions últimes, intenten fer això, és a dir, veuran que Empúries hi ha una part que ha estat coberta per deixar només a sobre les estructures que expliquin alguna cosa a la zona de l'Estoa, per exemple. I això és una cosa que és molt important, és portar uns nivells. Quan una ciutat s'ha acumulat, un ha de decidir quins nivells vol ensenyar i quins no. Puig i Cadafalch ho fa sobre el paper, però també a la museologia moderna s'està intentant portar allò que es fa sobre el paper, sobre el terreny, de manera que el visitant no pugui veure un univers barrejat, sinó que quedi guiat per veure les estructures fonamentals. El Temple Romà de Barcelona, bé, en aquest moment l'últim número d'Empúries que he vist han canviat d'orientació de terme del temple. Evidentment Puig i Cadafalch es refereix a Celles, que és l'estudi fonamental fins a aquell moment, i diem-ne, com a estudi arquitectònic tampoc ha estat superat en quant als elements, però en Puig i Cadafalch veiem un interès divers, un interès modern. Puig i Cadafalch és dels primers arqueòlegs europeus que dona importància als capitells. Els capitells després es transformaran en un element de datació fonamental. Penseu que avui en dia un especialista en capitells arriba a datar, Patricio Pensabene, per exemple, arriba a datar els capitells amb unes distàncies mínimes a partir d'elements formals. Bé, Puig i Cadafalch dedica tot un capítol a això i ho sap, que els capitells són importants. Són importants i després intenta, com bon arquitecte, refer aquestes peces que vostès poden haver vist, doncs reflecteixen a l'entablament del temple. Aquí es veu l'arquitecte. Aquí es veu l'arquitecte que agafa les peces i les fa servir. El mateix passarà amb Tarragona. Es parla molt i es diu que s'ha progressat molt en Tarragona i que se sap tot ara del que és el porticat de la part superior on estava el temple. És cert, s'ha avançat moltíssim, però pensin que agafant el llibre de Puig i Cadafalch veuran que tot el que hem progressat està allà en llavor. Dona importància a les figures que després seran els medallons, se n'adon perfecte compte de la importància de la numismàtica per reconstruir el monument, és a dir, que tota una sèrie de coses que l'arqueologia moderna ha fet, moderna vull dir, de 50 anys després del llibre de Puig i Cadafalch, està a Puig i Cadafalch. El Temple de Vic, naturalment, no el discuteix. Per què? Perquè refereix a la publicació del canonge Gudiol, com Déu mana, jo fins i tot em vaig fer publicar una vegada una reimpressió. Però, naturalment, el Temple de Vic, tots sabem que no era hexàstil, sinó que era tetràstil, tenia quatre columnes. Se'n van posar de més, sí, si miren després veuran que un és pagada el canonge Cullell, l'altre de no sé qui, potser tenien massa poques columnes si l'haguessin fet de quatre, per tots aquells que hi volien participar, però evidentment els estudis, sobretot el de Ricardo Omar, fetes moderns sobre el Temple de Vic, evidentment diu que és tetràstil, ell no discuteix i el don com a hexàstil. Són interessants aquestes perspectives que fa, com són interessants les visions axonomètriques. Les visions axonomètriques a l'època que publica Puig i Cadafalch no són freqüents. És una obra d'arquitecte i les fa. Això es tracta del monument de Favara.
pensem una cosa, per Puig i Cadafalch, quan diu arquitectura romana a Catalunya, s'està referint a l'àmbit lingüístic català. És a dir, la franja és Catalunya, València és Catalunya i tira endavant, on hi ha parla catalana, a la visió de Puig i Cadafalch, estem davant d'un precedent bastant comú. La Torre del Breny, fixin-se com aquest és l'estat actual, Puig i Cadafalch agafa de nou la Borde, per què? Perquè té una visió arqueològica molt superior. I aleshores ens mostra l'estat de la Torre del Breny al segle XVIII, una mica idealitzada, jo estic gairebé segur que no estava tan ben conservada, però vostès saben que quan un fa un gravat tendeix a avellir el tema que està tractant i en aquest cas està avellit. El mateix passa amb la Torre dels Escipions, que naturalment ell diu Escipions. Ha decidit fer-lo a la romana. Nosaltres hi hem posat aquesta pròtesi vocàlica i ell ha decidit que en català es pot dir Escipions, amb un S d'aquest tipus. Bé, la Torre dels Escipions ha estat restaurada últimament, però pràcticament el que diu Puig i Cadafalch encara va a missa. I aquest petit monument que vostès veuen aquí i el veuran al primer pis a l'exposició romana, Puig i Cadafalch li don la importància que mereix. Pensin que això no va ser estudiat a fons fins pràcticament als anys 80 del segle passat, quan un estudiós alemany va dir que això era un monument fonamental perquè era la visió plana, era la visió vertical d'una cosa plana, és a dir, s'han d'imaginar un pla amb l'altaret aquí i el temple darrere. Aquí el que han fet és posar-lo així dret i tenen aquesta visió d'aquesta mena. Bé, això és una cosa important i Puig i Cadafalch no ho interpreta així, però se n'adona que això és l'esquematització no d'una torre, sinó d'un espai. I això és una cosa important. Els Gorgoneia, que poden veure aquí baix, immediatament el portaran a estudiar amb aquesta singularitat tot el que són els monuments funeraris que el preocupen. La vialitat romana està rodejada d'aquest tipus d'elements i se n'adona perfecte compte que Barcelona presenta una singularitat extraordinària en quant ens n'ha proporcionat moltíssims. Pont del Diable de Martorell. Evidentment, el Pont del Diable, Puig i Cadafalch pensa que té dos arcs. Per què? Perquè té el precedent de Saint-Chamas al sud de França. I fixi'ns la reconstrucció que fa, dos arcs. No sabria dir-los si té dos arcs o té un sol arc. És molt difícil de saber el que representa el Pont de Martorell. Goethe Alfeldi, el famós historiador alemany, va decidir que l'arc del Pont de Martorell era el límit entre la colònia de Tarragona i la colònia de Barcelona. A mi em sembla que és molta Tarragona, però ho ha escrit així i de moment ningú ho ha desmentit, però segurament no és així. Anem endavant. Barcelona, a baix tenen vostès tota una col·lecció d'elements, de fris dòric. Tinguem una cosa molt important. Puig i Cadafalch, com veuran, dona l'importància al fris dòric que dona l'arqueologia moderna, sobretot l'arqueologia moderna italiana i alemanya en el moment actual. Puig i Cadafalch se n'adona perfectament contra els anys 30. Bé, davant de aquests monuments que surten a Barcelona, doncs clar, Puig i Cadafalch té el problema que té tothom en aquell moment. Si això és una colònia romana, un teatre l'ha de tenir, no? Un amfiteatre, com a mínim, també. Hi ha circ, no el busquem, però potser sí. Pensem que Barcelona només té 12 hectàrees, eh? Tampoc és una colònia per tirar coets. Però podria tenir tota una sèrie d'elements importants. Se n'adona compte que el que va sortir al carrer Viladecols, que, per exemple, carrer Escandi, diu que sí que és
un element del teatre, ell se n'adona que és part d'un porticat i potser vinculat al teatre, perquè els teatres tenen pòrtic, però que no és una part integrant pròpiament del teatre. Però sí, aquestes figures que hem vist aquí, arriba a reconstruir el fris, arriba a reconstruir amb això el fris del teatre prenent models com el d'Orange a França. Ara. Bé, edificis d'espectacle. Evidentment, l'amfiteatre de Tàrraco, avui en dia el veiem molt diferent, com podeu veure, però a l'època de Puig i Cadafalch no es veuen tantes coses, no s'ha fet l'excavació de Sant Fructuós, de l'església Sant Fructuós, per tant, es veu una cosa molt més minsa, però Puig i Cadafalch veuen com estudia les seves projeccions, intenta trobar el desllorigador pel tema. Un altre aspecte que Puig i Cadafalch té especial cura, els mosaics. Puig i Cadafalch publica rarament articles sobre arqueologia, però sí que en publica sobre mosaics. Això indica una cosa ben clara. Quan un arquitecte que estudia arquitectura en un moment es dedica al paviment museu, és per un criteri, diguem-ne, estètic o de gust personal. I, naturalment, el que escriu Puig i Cadafalch sobre el circ està muntat sobre els dos grans mosaics que té Catalunya, que són el mosaic de Girona i el mosaic de Barcelona, que poden veure a baix. Bé, aquests dos mosaics, que són dos dels principals mosaics de circ del món, en quan porten els noms dels cavalls, els noms dels aurigues, el de Girona està signat, doncs li donen un discurs important. No coneix el circ de Barcelona, però té un mosaic de circ. No coneix el circ de Tarragona, però té un mosaic de circ. És perfectament conscient que no és ni el circ de Barcelona ni el circ de Tarragona. Són circs, idealitzacions del circ màxim de Roma. No ens enganyem. Però ell es mou des d'aquests criteris i aconsegueix fer un article, un capítol en realitat, sobre els edificis d'espectacle francament interessant. Fixi's aquí com, triant un detall del mosaic de Girona, tria un dels detalls més importants en un mosaic. Primera, aquí dalt tenen la llopa romana, Roma, la llopa, i Ròmul i Rem, d'acord? I aquesta és la deessa Roma, amb el seu casc. Però després tenen aquí sota aquestes reixes que són les càrqueres, que, igual que es fa a les curses de cavalls avui, que han vist que el cavall està tancat i li obren la porta perquè surtin corrents, al món romà també succeeix el mateix amb les quàdrigues i amb les vigues, i amb les trigues, quan se'n feien, que són molt rares. Doncs, obrien aquestes portes i sortien per marcar que surtin tots al mateix temps. Bé, fixi's com és un dels pocs documents que tenim d'aquest tipus de cancells romans. Per tant, què fa Puig i Cadafalch? Està informat i se n'adona que si algú va agafar el seu llibre, que no és un llibre que pretengui, malgrat estar escrit en català, ser llegit només pels estudiosos catalans o pels estudiants, està calculat com la monografia sobre l'arquitectura de Catalunya a nivell internacional, doncs se n'adona precisament de que aquestes còpies seran útils. De vegades no sempre s'encerta, no? El que avui sabem que és el fòrum colonial, que li diuen, ell l'interpreta com un maquèlum, un mercat. Però és interessant que ho hagi fet així, perquè els paral·lels que don, si no sabessis que els últims estudiosos et diuen que és un fòrum, et convenceria. Perquè argumenta bé i don paral·lels importants. Naturalment, la dimensió no va per un maquèlum i, a més, l'ubicació tampoc. Bé, aquest mosaic en tenen un trosset a baix. Ell se n'adona de la importància d'aquest mosaic. És un mosaic que un dia
és una de les matèries pendents de l'arqueologia catalana, tornar-lo a remuntar amb una certa extensió. Es tracta d'un mosaic del mateix tipus que veuen a Òstia, si van a veure Òstia quan entrin i comencin a veure les grans termes, són amb mosaics del mateix tipus, fills d'Itàlia, segurament fets per musivaris italians i que constitueixen per la seva datació, és coincident amb el moment en què la societat barcelonesa arriba a l'Ordo Senatorius, és a dir, s'ha promocionat del tot i comença a tenir membres del Senat nats a Barcelona. Això no és una broma, aquestes termes són el producte d'això. Per això la placa aquella dels minicis natals que ell posa al principi és la constatació exacta de que la ciutat ha donat el salt de qualitat, perquè qui ha donat el salt de qualitat són els seus habitants que s'han arribat a promocionar fins a arribar al Senat de Roma i, en el cas de Licini Sura, que no sabem si era de Tarragona o potser pogués ser barcelonès, doncs ho dic ara, no, vostès no m'han dit, sobretot això que he dit, segurament no és veritat, però podria ser-ho per la presència del seu llibert, per la presència d'un dintell. Bé, aquest Licini Sura, que és descendent del de l'Arc de Berà, per ser clars, doncs aquest personatge doncs és la mà dreta. No ens enganyem, estem davant d'una ciutat i un senador com Minici Natal del mateix moment deixa un llegat a Barcelona dient que ho don colonis barquinonensibus apud quos natus sum, entre els quals jo sóc nat. Per tant, és una cosa important que aquest testament, que no és fet a Barcelona, sinó a Roma, recordi els de la seva ciutat. Bé, aquí teniu el mosaic de les quadrigues de Barcelona, la seva reconstitució en una aquarel·la antiga, ha estat durant molts anys, Bogin Pere el va posar restaurat segons l'aquarel·la. Fa uns anys, precisament per l'escripte Manent, vam intentar fer una restauració i la restauració és el que vostès veuen que és la part conservada. Poden opinar que quan estava pintat era millor. Potser sí. En honor de la veritat els diré que les parts pintades estan al magatzem del museu perquè no es van llençar. Per tant, no hi ha problema. Bé, modernitat de Puig i Cadafalch, preocupar-se pels materials. Recordin que era professor de resistència a materials, no? Les pedreres, els blocs, tot això el preocupa. La identificació del material el preocupa. Fixi's que quan parla d'aquell mosaic que hem parlat abans, aquell que s'haurà de remuntar i que està baix, ens arriba a dir que les teseles blanques són de Palombino. Les teseles negres són del costat de Roma. Volen que els hi digui una cosa? A mi em sembla que l'encerta. El Palombino és difícil de trobar, però a Narbona hem trobat el blanc, que és Palombino, del costat de Roma. I el negre també. Per tant, és molt probable que a Barcelona en aquell moment estiguin actuant els mateixos que actuen a Narbona i que no només vinguin, com deien, un grup d'artistes per fer el mosaic italians, sinó que fins i tot es portin les pedretes per treballar més còmodes. En realitat treballen amb clixés. I, naturalment, si et portes el material de casa, doncs és millor perquè treballes amb més facilitat que si t'has de buscar, t'has de posar a cercar un material com és el, en aquest cas, la calcària blanca, aquesta que és molt difícil de trobar. Bé, segon, el teatre. L'he posat perquè vegin com Puig i Cadafalch se'n preocupa. Mirin aquesta fotografia també antiga, és com la de la Porta de Barcelona. Es veu el marcador? Sí, ara. Aquí el personatge i els hi marca la de la imatge i això és com l'ha deixat l'arquitecte restaurador d'una restauració molt complicada. Saben que hi ha una recorreguda, sí,
una sentència judicial que ordena tornar-lo a la posició primitiva. Per tant, criteris, i no sé com quedaria. Bé, fixi's, l'altra cosa, i amb això vaig acabant, perquè si no els tindré aquí tota la nit. Els ordres. Un arquitecte es preocupa pels ordres. Si vostès van a una classe d'arquitectura, una de les primeres coses que faran a la classe d'arquitectura són els ordres, perquè l'arquitecte ha d'estudiar els entablaments, les parts, tota, és l'anatomia de medicina, doncs són els ordres arquitectònics, l'arquitectura. Però Puig i Cadafalch se n'adon perfectament compte d'això i l'ordre dòric i planteja el que els hi deia, l'interès dels capitells, quan va a Tarragona el que li interessa del teatre, que ja coneix, és els capitells del teatre. Per què? Perquè així es dona una idea als volums, perquè per la proporció dels capitells pot arribar a calcular les alçades. Saben que tot això té unes proporcions i ell és arquitecte i sap calcular-les. Bé, no només és això, sinó fixin que aquest capítol el titula l'art romà rústic. Senyors, xapó. Què vol dir? Que l'any 32 el nostre amic Puig i Cadafalch està entrant en un dels temes importants a la segona meitat del segle XX, que és l'art provincial. El que Bianchi Bandinelli, mestre de tots els arqueòlegs italians, denominava art plebeu. Deia que l'art plebeu és un art que no té les característiques de l'art més important de Roma, però és el que s'exporta a les províncies, perquè és el que poden fer. Bé, aquí tenim, ell el denomina, però se n'adona compte perfectament que és una còpia local de models importants. Per tant, quan un llegeix aquest capítol, se n'adona compte perfectament fins a quin punt l'evolució del pensament de Puig i Cadafalch és important. No havia llegit enlloc. Això era resultat de la seva reflexió. Bé, d'un Puig i Cadafalch jove, d'un Puig i Cadafalch l'any 33, abans de ser doctor en honoris causa, ja d'una certa edat i meditatiu, arribem a un Puig i Cadafalch del Palau Macaia, que és la diapositiva amb què posaré fi a això. Fixi's que tots aquests ordres, tota aquesta medievalitat, en un moment es torna un joc. Firma el que és una casa medieval amb un element de modernitat. La síntesi, el que els deia, l'acumulació. L'història és pràcticament, per molt que diem que hi ha moltes revolucions, una evolució sense revolució. És purament una acumulació. Falk ho va saber comprendre genialment. Gràcies. Bé, us he convençut a tots. Pues sempre és útil convèncer la gent. O convençut en absolut i no val la pena discutir-ho, no? Però, en fi, això és igual. Bé, haureu vist que, i això off the record, Puig i Cadafalch presenta una característica que molt difícilment els moderns tenen, que és una implicació profunda a la vida civil. És aquesta capacitat que fa desenvolupar la cultura catalana pràcticament des de Prat de la Riba, que és a dir, que els personatges, els intel·lectuals, presenten millor i que són més universals, no viuen en una torre d'ivori, sinó que s'impliquen a la societat,
que viuen dintre d'aquesta societat. I crec que Puig i Cadafalch, en aquest sentit, és un exemple claríssim. Va tenir una vida agitada, va passar per moltes vicissituds, però veritablement doncs, no va abandonar mai aquesta capacitat. Penseu que l'any 42 el nomenen president de l'Institut d'Estudis Catalans, que és pràcticament clandestí, i que així es continua fins l'any de la seva mort, a l'any 66, que continua siguent pràcticament clandestí. Per tant, ell no abandona mai aquestes coses i sap no tirar-se endarrere. Això. I què va protegir Puig i Cadafalch? La seva pròpia personalitat, la seva pròpia significació, malgrat tot. Personatge cabdal. Sí, vam anar tard que ho han aplegat, me'n recordo perfectament.